Molt bona tarda, són les 7 de la tarda d'aquest dijous 27 de juny i nosaltres arrenquem el torn de tarda a Capellades, que està d'aniversari. Qui tenim aquí darrere nostra són els protagonistes de la connexió d'avui, Guillem Ricó, aquí veiem a la Dorotea del Sebastià, que els coneixerem en breus. Perfecte, doncs Maria, bona tarda i benvinguda davant de la pantalla, perquè sempre et tenim a darrere amagada i avui coneixerem els gegants i coneixerem també a la Maria. Ara tornem cap a Capellades. Avui també passarem per Berga perquè veurem com es planteja la reforma de la façana de l'escola Santa Eulàlia, que és una de les més antigues de la ciutat. També descobrirem els grups d'entrenament destinats a persones amb Parkinson del Club Tenis Taula de Castellgalí, al Bages, i també us plantejarem una altra proposta cultural, en aquest cas Osona, i us expliquem el sumari. I avui al torn de tarda també serem a Torelló, concretament als jardins de Can Parella, per veure la primera de les quatre propostes de les fresques d'aquest 2024, amb la prèvia del concert de Riders of the Canyon. D'aquí uns minuts, en directe, al torn de tarda. Doncs tornem cap a la comarca de l'Anoia, concretament a Capellades, on ens deien ara que estan d'aniversari, celebren aquests 125 anys dels gegants. Maria, bona tarda de nou. Què ens en podeu explicar d'aquesta història d'aquests gegants? Bona tarda, Guillem. Doncs sí, 125 anys són els anys que fan Capellades la Dorotea i el Sebastià, i qui tenim aquí per parlar-nos d'aquesta festa que ens celebrarà el dia 8 de juny a Capellades, per celebrar aquests 125 anys, és la Núria, la vicepresidenta dels Gegants. Bona tarda, Núria. Molt bona tarda. Digue'm, què vau fer per celebrar aquests 125 anys? Doncs això ho vam celebrar, aquests 125 anys, una data molt important. Ho vam celebrar el passat 8 de juny. Vam començar al matí amb una xerrada a col·loqui amb un historiador que ens va explicar una mica d'història, la construcció, perquè, doncs, com hem dit, 125 anys ja són molts anys d'història. Després vam continuar a fora aquí al pati de la Lliga amb un vermut amb els antics cap de colla, que cada un ens va explicar, doncs, com que ja porten molts anys, cada un explicava una mica les anècdotes i les vivències d'aquests anys. Després, a la tarda, cap a les 5, vam començar amb una gran cerca viva amb unes 9 colles convidades d'arreu de Catalunya, que va ser, doncs, molt, per nosaltres, molt important poder convidar a totes aquestes colles. I per acabar, ho vam fer amb un sopar al poliesportiu, així un sopar de cloenda per totes les colles i els voluntaris que ens van ajudar a tirar endavant aquesta festa. Una festa com Déu mana per celebrar tots aquests anys de tradició d'aquí a Capellades. Qui tenim aquí també és l'Elias, no?, que ens pot parlar una mica de la història de la colla i d'aquestes dues figures. Explica'ns, qui representen? A veure, el Sebastià és el patró de... Només va escollir pel patró del poble, de la vila, i la Dorotea és la seva patrona. És un capelladí que va marxar a les Amèriques a fer diners i quan va plegar d'allà, doncs, va fer un regal al poble, va fer un regal de dues figures, de dos gegants en aquest cas. Que el Sebastià, no?, també representa la tradició tèxtil que té el municipi. Mm-hmm. És el nom que van escollir la canalla dels col·legis per el centenari i, bueno, i va vestit amb la roba de conseller de l'època. Ella va vestida de dama de l'època, també. Uns orígens que tenim, que són una mica desconeguts, no? Mm. Però el que sabem del cert és que són de l'any 1899. Com ho heu fet perquè es conservin tants anys? Bueno, durant molt de temps no hi ha hagut colla, llavors no han tingut gaire moviment. Ara sí, darrerament, aquests anys sí que han tingut sortida. I, de fet, per això vam decidir fa uns quants anys de fer unes rèpliques per poder fer aquestes sortides arreu de Catalunya i salvaguardar una mica el patrimoni, no?, dels 125 anys. Amb aquesta figura només sortim aquí al poble, doncs, el que és la Festa Major, les festes del carrer, que és el Corpus, i esdeveniments molt, molt puntuals, perquè, bueno, intentem preservar una mica la tradició. I qui també ens pot parlar d'aquestes rèpliques, no?, ara que ara ens comentava l'Elias, és el Sergi, el cap de colla dels gegants.
com funciona tot el tema d'aquestes sortides que ja feu una mica ja fora de la comarca per projectar la tradició? Bé, nosaltres, com deia el company, abans se sortia bastant poc i només per aquí al poble, però últimament, des que tenim les rèpliques, ens anem anant a ensenyar la nostra cultura popular fora de la nostra comarca i fora del nostre país. No? Ens hem anat a Torrejón d'Ardós o anem a llocs com el Parlament i ens anem anant, bueno, van sortint sortides i nosaltres, com que ara som uns quants a la colla, intentem sortir i assagem una mica i ens anem allà. I ens ho passem força bé i intentem arrelar que només, no siguin només els gegants, que perquè es porten 125 anys i és molt important, però creiem que també estar a la colla és una part d'una cohesió social del poble i que faci una festa del poble i per al poble. I quanta gent hi ha ara mateix a la colla? Perquè abans el teu company també ens comentava, no?, que clar, al d'inici tampoc sortia gaire, no sortien els gegants perquè no hi havia aquesta tradició tampoc. Sí, abans sortien molt poc només, i fins i tot hi ha hagut vegades que hasta demanaven gent o pagaven a gent per portar-los. I en canvi ara sí que tenim més arrelat el tema i la gent de Capellades segueix els gegants i ara som més d'una vintena de persones que fa que puguem poder sortir, perquè és per sortir amb aquests gegants, bueno, necessitem els portadors, els balladors, però necessitem també puntals, gent que estigui vigilant, que no caiguin, que no rasquin amb algun balcó, que amb alguna cercavila han passat, si no hi hagués gent, els rascaríem. I aquests, si rasquem el centenari, llavors sí que malament, fotem 125 anys en l'aire, i per tant necessitem força gent, i ara podem sortir perquè disposem d'aquesta gent. Clar, i això és el que precisament no volem que passi avui, per això no els traiem, no?, que no tenim tota aquesta gent que comentaves, perquè els gegants pesen lo seu, no? Quan pesa el gegant? A prop de 57, 60 quilos, depèn de la roba que porti. Per exemple, amb aquesta, vora dels 60. Molt bé, doncs podem acabar aquesta connexió, no?, ensenyant-nos com ho feu els preparatius per agafar aquests gegants, si ens ho expliques. Però anarem a agafar això. Bueno, primer de tot, que com a colla, tenim 125 anys, hem renovat la Junta, però intentem mantenir certs valors que tenim sempre. És com la camisa, per exemple, la camisa per dintre. Portem, però igual que portem pantalons llargs com a uniforme, i llavors posem la faixa. Bueno, la camisa fem per tot a dintre, i llavors... Una camisa per dins, que ara estem veient aquí l'Elias, com se l'està posant, i pas a pas. Es posa ell a l'inici de la faixa, i jo l'aguanto amb força i va rodant. Apreto més o menys, depenent de si l'ha d'agafar en aquell moment o no tant, perquè si no, si ens costa respirar per la cercavila malament, però sí que va bé perquè pugui subjectar bé l'esquena. Molt bé, molt bé. Doncs moltíssimes gràcies. Quan podrem veure els gegants? Quan serà la pròxima sortida? La pròxima sortida és la setmana que ve, que ens anem a Babies, a Lleida, que fan 30 anys ells i anem allà a celebrar-ho conjuntament. Molt bé, doncs moltes gràcies a tots. Ja sabeu, si voleu veure els gegants centenaris de Capellades, aneu a Lleida, d'aquí res. Doncs Maria, moltes gràcies. Veiem els gegants que també ja estan a punt, enfaixats i protegits també de l'esquena per aixecar aquests quilos. Fins a la propera, que vagi molt bé. I nosaltres continuem amb el nostre recorregut per la Catalunya Central. Ens n'anirem cap a Berga, perquè allà us explicarem que la façana de l'escola Santa Eulàlia es rehabilitarà properament. Ara s'està fent el procés d'adjudicació per la reparació i la protecció dels elements de formigó estructural de les façanes. I qui tenim allà és la Judit. Judit, bona tarda. Estem parlant d'una de les escoles més antigues de Berga. Exacte, Guillem, estem parlant de l'escola Santa Eulàlia, una escola d'educació primària i infantil construïda l'any 1970 i aquest estiu estarà en obres per la reparació d'aquesta façana i de la de darrere i unes obres que seran gràcies a l'actuació de l'Ajuntament de Berga. I és per això que tinc al meu costat el regidor d'Urbanisme de l'Ajuntament, Aleix Serra, molt bona tarda. Hola, bona tarda. Tinc entès, Aleix, que l'objectiu d'aquestes obres és fer-les durant l'estiu perquè al setembre els nens puguin començar a les classes amb total normalitat, oi? Sí, quan s'han d'efectuacions a les escoles sempre intentem que siguin durant el mes de setembre, d'agost, juliol. Sabem que també les empreses de construcció ens fan les seves vacances, però en principi que siguin en moments en què hi ha poca activitat a l'escola i, per tant,
d'aquí aproximadament 15 dies i per treballar sobretot durant el juliol, agost, setembre i en tot cas aquí quan ja estiguin doncs, per tornar els alumnes que ja les actuacions puguin ser doncs, per darrere. Com que el problema el tenim en tot l'edifici, les quatre façanes d'on hi ha aquests elements de formigó que s'han de reparar, doncs de feina n'hi ha molta i per tant quan tornin els alumnes a l'escola potser encara s'estarà treballant però que ja no sigui aquí a l'entrada on hi ha més afectació per la gent. Perquè de quin cost estem parlant? Aquí s'ha fet un projecte per poder fer aquesta reparació. Es tracta de reparar o d'actuar en tots aquests elements de formigó que veiem a la façana. Com deia, no és només aquesta façana de l'entrada, sinó els quatre costats de l'edifici on hi ha aquests elements i, per tant, doncs és una superfície molt important, 500 metres quadrats on s'ha d'actuar i l'import també és de pagar 38.000 euros al projecte i, per tant, doncs, fet el públic, hi ha una empresa doncs, que ha adjudicat les obres i ara doncs, ja només queda més que tenim previstos. Aleix, és la primera vegada que es fa una reparació d'aquestes magnituds o ja se n'havien fet d'altres a l'escola Santa Eulàlia? No, aquí a l'escola Santa Eulàlia, igual que també a l'escola Sant Joan, i que són les dues escoles més grans de Berga, llavors també tenim l'escola de Vall d'Aran, l'escola Bressol, cada any es fan actuacions, cada any tenim reparacions per fer, cada any tenim millores. Sí que és veritat que en aquest cas, doncs, en el pressupost del 2024, la reparació més important i amb molta diferència és aquesta. Com deia, 136.000 euros i, per tant, no fem tantes actuacions. Però sí que els últims anys doncs, es va fer tot el pati nou de l'escola Sant Joan. Aquí a Santa Eulàlia també es van fer tots els tancaments de les escoles per millorar l'eficiència energètica, que també era una actuació de més de 100.000 euros. Sempre hi ha una part del pressupost d'inversió que intentem dedicar-la doncs, a les escoles públiques perquè s'han d'anar mantenint el dia. Són edificis molt grans, com deies, amb més de 50 anys de vida, tot de coses que s'han d'anar posant al dia, siguin a dintre, siguin per la façana o siguin al pati. Mai no acabem de fer millores a les escoles, però és que d'això es tracta, no? De poder-les tenir al dia i de que siguin atractives i còmodes per l'alumnat. I l'escola Santa Eulàlia és l'únic centre que estarà en obres aquest estiu? A la resta d'escoles hi haurà obres també, però seran més petites. S'ha de fer actuacions de Sant Joan en un mur, s'han de fer reparacions menors en almenys del lavabo o també en algunes classes en altres escoles, però aquí, sens dubte, l'aportació de diners més important d'aquest any de l'Ajuntament de Berga és aquí, a l'Escola Santa Eulàlia. Properament, però, es preveu fer alguna altra reparació en algun altre centre o aquesta és l'última fins de moment establerta per l'Ajuntament? A nivell de pressupost el que tenim és aquest 2024. L'any que ve, sens dubte, hi haurà una partida també d'una magnitud semblant per les escoles. A l'escola de Vall d'Aran, per exemple, s'han de fer actuacions al pati i a l'accés perquè puguin doncs, els alumnes entrar i sortir de l'escola amb millor seguretat, perquè també doncs, hi ha un carrer al costat, una accessibilitat de cotxes i de camions, i per tant s'ha doncs, de fer millores també a l'escola de Vall d'Aran. I, en definitiva, doncs, a totes les escoles anem planificant les properes actuacions perquè doncs, sempre hi ha coses a millorar. Doncs moltes gràcies, Aleix. Gràcies a vosaltres. Estarem pendents des d'aquí l'Escola Santa Eulàlia de Berga a veure com evolucionen aquestes obres a la façana del centre. Doncs així ho farem, Judit. Moltes gràcies per explicar-nos-ho un dia més. Fins demà. I nosaltres ens n'anem ara cap a Torelló, a la comarca d'Osona, perquè aquí d'aquí poca estona, en aquest municipi, s'hi estrena una de les propostes de l'estiu, marcada dins d'aquestes propostes artístiques anomenades Les Fresques. Es fan als Jardins de Can Parrella. I avui hi ha una actuació d'una banda molt coneguda a la comarca, Guillem Sánchez. Bona tarda. Quina és aquesta banda? No sé si els tens per aquí fent proves de so. Què està passant ara? Hola, Guillem, sí, és una banda coneguda, els Riders of the Canyon. De fet, ja hem parlat amb ells en altres ocasions també, en diferents espais d'aquí del Nou Televisió, i de fet estan fent proves de so, mira, eh? Ara estan acabant de fer percussió, la Joana està allà amb la guitarra, en Víctor, en Matthew i en Roger, que s'ha escapat un moment d'aquestes proves per poder-nos atendre. Roger, què tal? Bona tarda. Hola, bona tarda. Suposo que amb ganes, no?, d'aquest concert, d'estrenar estiu i d'estrenar Les Fresques. Què ens oferireu avui aquí? Doncs us oferirem un concert que de fet avui ens trobarem una mica una espineta perquè no fa massa a Saragossa havíem de fer un concert amb un format similar i bàsicament farem un repàs del nostre repertori, alguna versió i és un bolo que tenim moltes ganes de fer. Suposo que en espais com aquests venen de gust, no?, ara a l'estiu amb bona temperatura, amb bon ambient, que la gent vingui i es deixi sorprendre, encara que us conegui o que no, que vingui aquí, que escolti música i passi una bona estona, oi? Sobretot això últim que has dit, que escolti música, perquè passa més vegades del que voldríem, de que amb alguns concerts doncs, no tota la gent va escoltar música, tot i que sembli una contradicció. Si vas a un concert, en principi, és per escoltar música i per gaudir-la, però no sempre passa. I avui intueixo pel format del lloc que serà un concert maco de fer perquè la gent vindrà per escoltar, realment. Roger, per on us veurem aquest estiu, els Riders o amb vosaltres també en solitari?
Doncs ara mateix, no, com a riders, no tenim masses dates aquest estiu, més que res perquè tots tenim diferents projectes personals. La Joana acaba de treure disc, el Matthew també està treballant de música en un altre context i serà fora durant un temps, i serà després de l'estiu en què podrem tornar a sentir a Riders. De fet, estarem al Festival de Blues de Cerdanyola, això ja ho podem confirmar, tot i que la data em sembla que encara ens balla una mica, però ja hi serem segur. Un projecte que vagi molt bé i deixem acabar de fer les proves de so. Molt bé, gràcies. Com dèiem, unes fresques que comencen avui amb aquest concert dels Riders of the Canyon aquí, als Jardins de Can Parrella de Torelló. Una proposta, mira, li direm, Marcel, que baixi per aquí per les escales, que no es faci mal. Jo salto per aquí ja per anar atracant Marc directament. Marc, què tal? Bona tarda. Bona tarda. Suposo que un gust no poder tenir els Riders avui aquí en aquestes fresques que s'estrenen avui dijous. Avui dijous, avui s'estrenen les fresques, unes jornades que aquest any són els dijous de juny i fins al 18 de juliol, i en el que hem programat quatre propostes, que dues són música, una és circ i l'altra és teatre. Per tant, la gent la citem ja directament cada dijous fins a començar la festa major aquí als Jardins. Ambient immillorable, no?, el que es pot trobar aquí en aquesta ubicació, Marc. Exacte. Hi ha altres edicions, s'havia fet dijous i en algun cas divendres. Hem cregut que aquest any, a l'haver-hi el cap de setmana ple d'activitats al poble, centralitzàvem l'activitat en dijous, que era un dia que la gent ja tenia com establert venir a les fresques, que és un espai que acompanya, perquè també hi ha food trucks, la gent es pot quedar a sopar, llavors aquest format creiem que s'ha consolidat a Torelló. Tu m'has de dir, Marc, que hem de venir tots els dijous, però no sé si hi ha alguna proposta a tu que et faci més il·lusió que d'altres, alguna que diguis, aquesta no fallo. Jo crec que estrenar avui amb aquesta banda és un luxe. El que haig de dir que les quatre propostes són molt interessants, perquè al final estem programant espectacles de petit format, que la gent s'hi senti còmoda, una mica amb la idea de festus, no? D'espectacle de carrer, proper a la gent, no? I obrir aquesta cultura als jardins. I per fer temps, Marc, per aquesta festa major concentrada que tenim ja a finals del mes de juliol, hi ha ganes ja, hi ha molta feina, suposo, també. Sí, sí. Sí que és veritat que això que dèiem, allargàvem fins al 18 de juliol, perquè el 25 ja comença la festa major, també hi haurà una part off de la festa major que encara s'està acabant d'enllestir, llavors serà una festa major curta però intensa, perquè hi haurà molts actes. Espereu, suposo, molta gent, no? Durant aquests dies convidem a tothom a venir a les fresques, Marc. Exacte, us convidem a les fresques i us convidem a venir a festa major, que està a les portes ja. Doncs Marc, que vagi molt bé. Moltes gràcies. I Guillem Rico, mira, jo el que faré és, com que veig alguna cadira buida, és agafar lloc directament ja per poder seure aquí. I mira, primera fila, jo et guardo lloc aquí al meu costat. Si vols venir a partir de les 8 aquí, concert de Riders of the Canyon, un repàs de trajectòria, com deia en Roger, i primera de les quatre fresques d'aquest 2024. Doncs va, esperem aquí assegut, que ara quan acabi el programa vinc cap aquí. Fins ara, va, que vagi bé. Nosaltres ara veiem algunes propostes de cara a l'estiu, també es parlava de festes majors, hi ha molts municipis que ara també celebren les seves festes majors, però aquesta setmana, diguem, el tombar de setmana, de diumenge a dilluns, dilluns era Sant Joan, han set dies de revella, i el que farem ara és veure unes imatges de com va arribar, com va ser l'arribada de la Flama del Canigó a Berga. We'll be right back.
L'última connexió la farem a Castellgalí. En aquesta població, el Club de Tenis Taula es va crear l'any 2016 i des de fa un any s'han creat dos equips destinats a persones amb Parkinson. Es troben els dilluns, els dimarts i els dijous. I el que farem és anar cap a Castellgalí, allà hi tenim en Quim. Quim, bona tarda. Quins beneficis, com els ajuda aquest esport? Bona tarda, Guillem, et saludo ja a pala en mà. Aquest esport, el tenis taula, els ajuda als pacients amb Parkinson a millorar l'equilibri, la precisió i també, per què no, a socialitzar. Som aquí al Club Tenis Taula Castellgalí. Ja veieu que darrere meu hi ha molta gent jugant, també aquests grup de tenis taula que tenen Parkinson. Ens acompanya el Manuel Bru, també el Toni Ortega. Manuel, tu ets una mica el promotor d'aquest tenis taula per la gent amb Parkinson. Bona tarda. Sí, hola. Yo empecé hace un año y medio, o casi dos, porque llevaba tiempo sin jugar a tenis de mesa, entonces volví otra vez al cabo del tiempo y me di cuenta que había perdido facultades, que jugaba cada vez peor, no tenía control. Entonces fui al médico porque pensé que me pasaba algo y me envió el neurólogo. El neurólogo me dijo que tenía Parkinson. Y a partir de entonces empecé a tomar la medicación e insistí con el tenis de mesa para ver si conseguía recuperar un poco lo que había sido en otros años anteriores, ¿no? Hace bastante tiempo. Y sí que noté mejora, bastante mejora. Entonces, al cabo de unas semanas, pensé en formar un grupo de enfermos de Parkinson para traspasarle lo que yo estaba haciendo. Si a mí me iba bien, pensé que también iba bien para otras personas. Y así ha sido efectivamente. No solo eso, sino que el grupo que se ha formado es muy agradable. O sea, que estaba muy a gusto todos juntos. Nos entendemos muy bien. Toni, tu ets el vicepresident d'aquest club de tenis taula Castellgalí. Suposo que també el club contents de tenir un grup de tenis taula tan singular com el que teniu, amb pacients amb Parkinson, no? Sí, mira, bona tarda. Aquesta secció jo crec que és la que més omple, perquè és el que més retorn tenim. Aquesta gent del Parkinson són molt agraïts, molt agraïts. I estem en una manera que cada dia creixem més. El Manuel Bru ja té de demanar ajudants perquè no pot, i el més maco de tots és, ho dic en sèrio, Manuel, ho puc dir perquè és la meva experiència, va venir i arrastrava els peus, els arrastrava, ara goita com juga. Un home va venir també, un Jaume, amb muletes, amb crosses. De fet, Manuel, aquest grup de gent amb Parkinson que juga a tenis taula és tan potent que veu anar ara als campionats de Reus, ara a principis d'any, i veu guanyar el campionat, almenys la copa. Gané el primer puesto en el campeonato y nos llevamos dos copas más de otro grupo. Nos fuimos con tres copas en el campeonato. Estuvo bien, muy bien. Per tant, aquí hi ha potencial, aquí a Castellgalí. Sí, hay jugadores buenos. Y dentro del Parkinson, pues ahora, como también fuimos de los primeros en empezar, yo creo que fuimos los primeros, por lo menos en Cataluña, junto con el Borges. Y la evolución ha sido muy positiva. Aparte que está pasando lo típico, que cuando tú te vas de viaje, si pagas el viaje más lujoso del mundo, pero vas con gente desagradable, el viaje es una porquería. No va a gusto. Y aquí, con una cosa bastante simple, como es el tenis de mesa, como estamos todos muy a gusto y nos conocemos bien, el viaje que estamos haciendo es muy agradable para todos. Entonces eso influye mucho, el estado de ánimo. Gràcies, Manuel, gràcies també, Toni. El que farem ara, companys, és conèixer alguns d'aquests participants d'aquest tenis taula amb Parkinson. Parlarem primer amb el Josep. Interrompem un moment el joc. Bona tarda, Josep. Bona tarda. Com estàs? Bé. Escolta, veig aquí practicant tenis taula. Des de quan fa que practiques? Des del mes de setembre. Tu, Josep, tens Parkinson. Sí. Com t'ha ajudat? Amb què notes millor el dia a dia? Estabilitzant moviment, equilibris. I és una manera distributiva i esport. Tu vens aquí des del mes de setembre, però tens Parkinson des de ja fa bastants anys. El 2017 m'ho van diagnosticar. I en aquest lapse de temps, del setembre fins ara al juny, t'has notat una millora substancial en relació als anys que fa que tens Parkinson? No, m'he anat mantenint, no ha evolucionat gaire. Gràcies, Josep. Et deixem aquí practicar una bona estona més. El que farem ara, companys, també és parlar amb el Jaume, que el tinc cap allà. Jaume, molt bona tarda. Hola, Jaume, bona tarda. Bona tarda. Què tal, com estàs? Molt bé. Jaume, tu em deies, no soc de Castellgalí, no soc de Manresa, no soc de la comarca del Bages. D'on vens? Soc de l'Hospitalet de Llobregat. Imagina't, i vens aquí a practicar cada dilluns? Dimarts i cada dijous, dues hores. I vens només per fer tenis taula, eh? Per fer tenis taula, correcte. Com és que vens aquí? No trobaves opcions a prop de casa teva? Jo entreno tenis taula a l'Hospitalet de Llobregat, al club de tenis taula a l'Hospitalet, però vaig trobar això per internet al grup de Parkinson i vaig insistir en falta una miqueta més, a part del tenis taula com a esport. Falta una motivació i pertany a un grup, no? Llavors, el que he trobat aquí, precisament, és això, no?
un grup amb molta gent, el club ens apoya molt, és molt divertit, fa molta cony, fa molta penya i s'ho passem molt bé. Llavors no és només la part física que guanyem, sinó també la part sobretot mental, de bon ambient, de voler aixecar-se pel matí, de fer el viatge, d'arribar aquí, de ser amb la gent, de riure. De fet, Jaume, el tenis taula us ajuda amb l'equilibri, amb la precisió, però també socialitzeu, i això és molt important en pacients com vosaltres. La part cognitiva és molt important. De fet, el Parkinson, un dels símptomes seria la depressió i l'apatia, no? Llavors, el que fem amb aquest grup és lluitar una miqueta contra això, no? Pues si fem un torneig, anem tots, animem, fem colla, fem penya i és el maco d'aquest grup, no? Només l'esport, perquè ho puc fer a Hospitalet, i si vinc aquí precisament és per la part de l'ambient i de l'amistat, no? És molt maca. Perfecte, doncs gràcies, Jaume. Deixem acabar de jugar. I companys, a mi m'agradaria acabar la connexió, sóc per aquí. Tenen alguns toques. Mira, em permets? Josep, faig uns toques amb el teu company. Espera, trauré jo la pilota, que la porto aquí amagada. I fem uns... En Quim, veig que hi tens bastanta traça, eh? Quim, ara no em pots contestar, no sé si et sentirem, però et deixem aquí tranquil jugant. Mira, acabarem el programa així avui, Quim, que vagi bé. Demà, si has d'acabar la partida, doncs et tornarem a saludar. Bona tarda. I nosaltres arribem al final del programa, no tenim temps per fer més tocs avui. El que sí que us explicarem, però, abans de marxar, és que demà, per exemple, Dia de l'Orgull LGTBIQ+, veurem com se celebra aquesta diada, com es commemora a Santa Margarida de Montbui. També passarem per Muntanyola, on en Peyu hi organitza un festival de música. També descobrirem el Bages, que és el pickleball, o no sé si ho he dit bé, descobrirem demà ben bé què és, i també aprendrem a fer rams de flors d'estiu al Berguedà. Això serà demà a partir de les 7, com sempre, a la vostra televisió local. Fins demà, que vagi molt bé.